Hola, què tal? Avui estem en un lloc on respirem màgia. També podeu veure com d'aquí una estona ja no sóc aquí, jo què sé on me podreu trobar. En tot cas, avui estem en companyia d'en Jordi Pota, el Mag. Què tal? Molt bé, estem com una mica lluny, no ho sap la gent, però sí, estem lluny. Sí, és que l'Albert sempre ens busca distància. Sí, no és perquè faci pudor ni res. No. Ah, vale. No. Vaja, diria que no. Vale. No, com que estem lluny, tampoc ho sabries. De fet, amb en Jordi ens solem veure un cop l'any. No fa... O sigui, ara, avui i demà, fa un any que ens vèiem. Ens hem vist 8 cops en total. Exacte. Avui és la 8ª, eh? Suposo que ja us penseu de què es tracta, no? Aquest cap de setmana, Tona torna a ser protagonista amb una tona de màgia. Com deia el Jordi, fa 8 cops que ens veiem, per tant, 8 anys, per tant, és la 8ª edició. Correcte, sí. Com passa el temps? Jo a l'acte no recordava quantes, però... Dius, ja fa ens hem anat fent grans, eh? Sí? Sí, una miqueta. Bueno, deu ser això, sí. Deu ser això. O sigui, ara faria realment 9 edicions, però el Covid ens en va troncar una. El Covid fotre... sempre ens n'ha rascat d'alguna. Alguna, com a mínim una. Sí. Com a mínim una. I aquí ens la va rascar. Ara ja portem 9 anys fent el festival. L'any que ve seran 10 anys fent el festival. I aquest any és la 8ª edició d'una tona de màgia, que és l'infinit. I aquest any hi ha més programació que mai. I, per tant, hi ha infinitat de propostes aquest any. Una tona de màgia que no té sostre de moment, no? Com molt bé dius, cada any aneu augmentant, no? Ho intentem anar fent propostes, novetats, que la gent que vingui també es vagi sorprenent, i si has vingut cada any, que com a mínim no sigui el mateix. Una cosa ja bàsica de cada any és que venen artistes diferents, per tant mai veus el mateix, i això ja és la base. Però també és una miqueta variar en propostes, petits detalls, també sempre pensem un per què fem l'edició. Per exemple, aquest any és l'infinit, tenim la 8ª edició, i hem pensat diferents novetats que parteixen d'aquesta idea, com per exemple el disseny, però també amb la programació. Amb la programació, amb quin, diguem, quina novetat més ens podries destacar? Te'n podria dir quatre bàsiques. Una és que ens anem a un espai nou, per primer cop, que és un espai que respira infinit. De fet, deu ser el lloc on hi ha més història de Tona, no? O més història llunyana de Tona, que és el Camp de les Lloses. El Camp de les Lloses és un jaciment romànic, i allà passaran coses màgiques. Hi ha 3 moments màgics, un que fem una ruta màgica, on jo faré mitjoreta màgia amb la Imma Mestre, la directora del camp, explicant el jaciment i fent una mica de màgia. I després ens trobem amb en Xado, un mag molt conegut. I també 2 momentets més que la gent pot anar allà, i des d'una casa romana podran veure un espectacle de màgia i també visualitzar el castell de Tona des d'allà baix. Això és una. Després una altra. Tindrem 2 mags de màgia a prop el dissabte i diumenge al migdia, 2 hores cada dia, fent màgia a prop per al centre. Doncs si hi ha moments que potser dius, ostres, ara no sé què passa o no sé on hi ha màgia, te la trobes. Una... O sigui, voltant pels... Pel poble. Pel poble. Pel poble. Els deixem com lliures, que vagin a llocs on vegin que falta una mica de màgia, no? Això és molt novedós. Clar. Màgia per tot arreu. Màgia per tot arreu. Molt bé. A la tercera, fem un joc amagat. Jo ara fa uns quants cops que amago jocs de taula a pobles diferents, ho hem fet molts cops a Barcelona. És el primer cop que sortim de Barcelona, de fet. I ho farem aquí a Tona. A les 5 de la tarda de dissabte, convoco a tothom a la plaça Major de Tona, i després... hi hauran, on els portem, que hi hauran 8 jocs amagats. I a més, 2 entrades per al meu nou espectacle. I una última novetat, que en podríem dir més, però i una última novetat, és l'últim espectacle d'aquest any, que tinc la sort de tancar-lo, i que ajuntem 2 temes de Tona, els 2 temes grossos. Hi ha 2 fires de Tona. Una que és la Fira Joc-Joc, ja de molts anys. Històrica, de la Fira de la Passeta, etc. Per tant, el joc a Tona és molt important, i ajuntem un altre factor clau a Tona, que és la màgia. Jo he creat un espectacle nou que es diu A què juguem show. I és aquesta unió. Una unió de jugar, de participar de show, amb alguna cosa de màgia. Per tant, bueno, jo et diria aquestes 4 novetats. Home, a part de lo de sempre. A part de lo de sempre, però jo penso que són 4 novetats ben novedoses, no? Sí. I jo m'atreveixo a dir ben originals. No? Sí, és bastant diferent. Algo diferent, correcte, algo exacte, diferent. I que acaben de completar això. I a part, et diria una 5ª, va, te'n dic una més. Aquest any, al migdia i el dissabte a la tarda, al vespre,
hi haurà un DJ en live que amenitzarà els moments que no passa res, que la gent està dinant. Doncs a la plaça Major tindrem els vermuts musicals al migdia i després, el dissabte al vespre, tindrem el vespre musical. Heu mirat el temps, ja? Perquè... L'estem mirant i no pinta malament. Avui no pinta malament. O sigui, avui plou. Vale? Ara mateix està plovent. No sé quan ho penjareu, això. Ara mateix està plovent. I en Pedro Sánchez, al final, no l'hem fet desaparèixer. S'ha quedat. Vale? Aquest és el moment. Però diuen que el cap de setmana farà bon temps. Estic segur que sí, perquè amb tot el que ens has dit és que seria una injustícia total que fes mal temps. Ostres, per cert, ja que parles d'en Pedro Sánchez, no parlarem, evidentment, però sí que m'imagino que de cara a la vostra comunicació el que segueixi també us va bé, perquè ja sabem què passa amb la premsa aquests dies. Sí. Si no hagués continuat, hi hauria capítol per 3 mesos. Total. En canvi, d'aquesta manera, doncs, potser... Exacte, almenys també parlarem d'altres coses que no sigui això. I una d'aquestes esperem que sigui una tona de màgia. En aquesta tona de màgia també no hi pot faltar, no ens en oblidem, dels teus alumnes. Sí. Els que venen aquí. Exacte. A aprendre, a viure la màgia en viu i en directe, també tenen protagonisme, no? Mira, ara mateix esteu a Howards d'Osona. Aquí és on passa la màgia d'Osona. Aquest és el meu local i aquí és on fem les classes de màgia. Cada dilluns tenim uns alumnes que tenen diferents nivells. Hi ha d'iniciació, hi ha més avançadets, hi ha els avançats. I el divendres podran exposar el que han après durant aquest temps. Pues els d'iniciació estaran a les 5:30 de la tarda, 2 de 6, al punt d'informació de la plaça Major. I a 2 de 7 els tindrem els més avançats a dalt l'escenari. Un és molt, molt avançat, ja, que dius, en aquest cas ja s'hi pot començar a dedicar d'aquí un any o dos, i algun altre està avançant-se, o sigui que és el primer cop que puja dalt d'un escenari gran, amb molt de públic i tal. Per tant, jo encoratjo la gent que si ve els aplaudeixi molt, passi el que passi, perquè el primer cop que tu puges un escenari és molt important per a una persona que es vol dedicar a això. I per tant, animo molt a la gent que vingui a animar-los molt i que tinguin una molt bona experiència aquesta primera vegada. Puja jovent, sí. hi ha afició. Sí, i tant, i tant. Jo crec que aquí Tona, a més, s'ha notat molt el boom d'una tona de màgia. Ha fet que, ostres, que al voltant de Tona i Tona, òbviament, gent digui, ostres, que jo m'hi podria dedicar, això, saps? I pot ser xulo, saps? Sí. Objectius. Projectes ja a partir d'un cop acabi la tona de màgia... Quins projectes tens al cap? Sí, la base és seguir construint el següent any d'una tona de màgia, perquè això es construeix en un any vista. Després, tot el tema de xarxes socials meves, doncs, és un dels projectes forts que tenim. La Què Juguem Show, que l'estrenem aquí el diumenge a les 6:30 de la tarda, que és la primera vegada que el farem, que ajunta el programa A Què Juguem, un programa de jocs de taula, d'entreteniment, d'entrevistes, que va funcionar molt bé a xarxes, i La Meva Manera de Fer. I jo crec que ens encaminarem per aquí. Ens encaminarem per aquí. A sac amb les xarxes socials, sobretot Instagram, i amb el nou espectacle. Molt bé, doncs, com molt bé diu, a les xarxes socials trobareu tota mena d'informació, amb horaris, amb tot el que el Jordi ha destacat. Per acabar, tens aquí una càmera, no diré que és teva, perquè és de l'Albert Reguer. No me la puc quedar. Però bueno, tu mateix. Jo animo tothom, com sempre, a venir aquest cap de setmana màgic a Tona, a rebre tota la màgia infinita que tindreu en la programació d'aquesta edició. Teniu les entrades anticipades, tota la programació a unatonademagia.cat i a les 5 de la tarda de dissabte us animo a venir a veure i a gaudir del joc amagat. Fins al cap de setmana. Molt bé, Jordi, escolta, molt agraït. Felicitats. Gràcies. A tu, a tot el teu equip, perquè el treball... És d'equip. És d'equip, total. Perquè tot funcioni, tot tingui èxit. I 100%. Res, si no hi ha res de nous, d'aquí un any ens veiem segur, i si hi ha alguna cosa abans, doncs abans. Perfecte, doncs res, moltes gràcies per estar aquí. Molt bé, doncs això és tot. Jo crec que estic aquí encara, no he desaparegut, estic content. Encara no s'ha acabat del tot, jo que sé què pot passar. En tot cas, escolteu, gràcies per seguir-nos a les xarxes i tornarem amb un proper protagonista els propers dies. Adéu-siau.